barri amb esta song. Piripon amb don ping-pong de competir al ping-pong. Este crema l'ETT, n'hi haurà menut de minya. La representem a aquesta generació. Fotocòpies de Son Goku i cartes d'Aulor. 0 graus amb la Xabel, ni fred ni calor. Rally Gulliver 92 en bicicross. Té un frigo de totus frescor de frigopier. Això és com l'altre, com el xiste, com aquell. Venen les molt leonetes, te mengen l'orella. Te pugen l'energia a tope com a Mario Estrella. Genolleres reventades, màxim un relax. Quedem les millors perles del jodido món mundial. Beleza.